Avui preparem un escabetx de verdures per llepar-se els dits. Les verdures les podeu variar en funció de l'època. Nosaltres hem fet servir un tall de carbassa tipus violí, uns 15 xampinyons, un tros de coliflor, 5 carxofes i unes 15 o 20 cols de Brussel·les. També hem fet servir una branca de farigola, una de marduix, 3 fulles de llor, sal, 2 cabeces d'all, 4 claus, pebre negre mòlt, una cullerada de pebre vermell dolç, farina, oli coent, oli d'oliva verge extra, 250 ml de vi blanc i 5 taronges agres. Per començar, rentem totes les verdures i les eixuguem. Traiem les fulles exteriors de les cols de Brussel·les i les tallem per la meitat. La coliflor la fem a rams petits i els xampinyons els tallem en 4. Tallem la carbassa, la pelem i la tallem a triangles. Retirem les fulles exteriors de les carxofes, pelem el tronc, les tallem en 6 trossos i les deixem en un bol amb aigua amb una mica de llimona o julivert per evitar que s'oxidin. Abans de fregir-les, les deixarem escórrer i les eixugarem amb un drap de cuina. Cada verdura l'hem tallat amb una forma diferent, així el plat ens quedarà més vistós. Enfarinem les carxofes, les espolsem bé i les fregim. Les verdures han de quedar a granyal, no massa fetes. Continuem per la coliflor. Per espolsar la farina sobrant ens va molt bé fer servir un colador. A mesura que les anem coent, les anem repartint a la safata on ho servirem. Seguim amb els xampinyons. Enfarinem, espolsem i fregim. Els anem repartint a la mateixa safata i, com veieu, això ja comença a fer goig. Ara fem el mateix amb la col, però aneu amb compte perquè amb la col esquitxa una mica l'oli. I per últim, fregim els trossets de carbassa. Quan tenim totes les verdures fregides a la safata, les salpebrem. I ara anem per l'escabetx. En una cassoleta posem 200 ml d'oli, 3 fulles de llor i els alls aixafats sense pelar. Encenem el foc i els confitem a foc suau. Mentre agafem un morter i posem els claus i els apiquem perquè ens quedi en pols. I també escorrem el suc de les taronges. I quan tenim els alls confitats, afegim la sal, el marduix, la farigola, el clau en pols i el pebre vermell. Li donem un parell de voltes i ràpidament hi aboquem el vi blanc. El deixem coure uns minuts i afegim un parell de culleretes d'oli coent. N'hi podem posar més o menys quantitat en funció del que ens agradi el picant. Afegim el suc de taronja, el deixem reduir una mica, tastem el punt de sal i picant i el tenim llest per posar-lo damunt de les verdures. El deixem reposar 24 hores i el servim, tebi o a temperatura ambient. És boníssim com a amanida, primer plat, inclús com a aperitiu. I també és una guarnició excel·lent per plats de carn i peix. No marxeu sense deixar-nos un like i subscriure-us. Així ens ajudeu a que el nostre canal creixi i rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.